Evangeli segons Lluc, capítol 10, versets de l'1 al 12. Missió dels 72. Després d'això, el Senyor designà altres 72 deixebles i els envià de dos en dos davant d'ell a cada ciutat o indret on tenia intenció d'anar personalment. I els deia: la collita és abundant, però pocs els treballadors. Demaneu, doncs, a l'amo dels sembrats que enviï treballadors als seus sembrats. Aneu-vos-en. Mireu, us envio com a xais enmig de llops. No porteu bossa, ni sarró, ni sandàlies, i no us torbeu a saludar ningú pel camí. Quan entreu en una casa, digueu primer de tot: pau en aquesta casa. I si hi ha gent de pau, reposarà damunt d'ella la vostra pau. I si no, revertirà a vosaltres. Quedeu-vos a la mateixa casa, menjant i bevent d'allò que hi hagi. El treballador prou es mereix el seu jornal. Res d'anar passant de casa en casa. Quan entreu en una ciutat on us acullin, mengeu el que us presentin. Guariu-ne els malalts i digueu-los: Déu ja es disposa a exercir el seu regnat a favor vostre. Si entreu en una ciutat i no us hi acullen, sortiu-ne a les places i digueu: fins la pols de la vostra ciutat que se'ns ha enganxat als peus, l'expulsem, és ben vostra. Sapigueu tanmateix una cosa: Déu es disposa a regnar. Us asseguro que el dia del judici, Sodoma rebrà un tracte més suau que no pas aquella ciutat.